propose de calculer quel est le pourcentage que Madame Agnelena aurait dû faire sur le numéro 4 pour inverser le sens de l'élection acquise sur 41 000 électeurs de 65 bureaux. No, per analitzar aquesta decisió. Primer, el Consell d'État, no sap que es diu en català, n'a pas mis en cause, com es diu? No va posar en causa. O sigui, no va posar en causa ningú dels elects de la meva equip, ni mateix de la meva equip. I he dit, he repetit que fa un any que ni Jean-Paul Alluy ni la seva equip n'ha una petita responsabilitat, alguna responsabilitat a la frau, com es diu en català? La frau del bureau número 4. Primer, el Consell d'État ha dit que no hi ha implicació de Jean-Paul Alluy o de la meva equip en la frau del bureau. Primer. El Consell d'État també analitza que la frau és una frau al dintre del número 4 i no hi ha frau al dintre de la 65 bureaux de vot on les possibles han signat per totes les parts de l'elecció sin remarcar l'incident. Tercer, el Consell d'État té un dubte sobre la dimensió de la frau. I en aquest dubte és a dir que la seva conclusió és de condemnar la meva equip, no sé com es diu en català, au bénéfice du doute, al benefici del dubte. Això és una decisió, condemnar al benefici del dubte, generalment a França és l'invers. El benefici del dubte és en favor de l'acusat. I el Consell d'État ho condemna al benefici del dubte i aquesta decisió permet. La meva caracterització és que aquesta decisió és totalment injustificada i injusta. En aquest moment, el meu problema és d'acceptar aquesta decisió i de discutir amb els meus amics de la millor solució per les pròximes eleccions. I la meva posició, és a dir, seré candidat o no seré candidat, aquesta resposta la donaré dimecres o dijous de la setmana que ve. Per què? Perquè té la necessitat d'analitzar amb els meus amics, amb el meu partit, a nivell local o a nivell nacional, la millor solució per fer una barrera al couple infernal Vulcain amb en català, c'est le même mot en català.